Són els membres del jurat responsable de decidir quin d'aquests treballs creatius s'ha d'endur el premi al millor anunci de revista d'Europa. Es tracta de la 23a edició dels Best of European Design and Advertising, alguna cosa així com la Champions League de la creativitat publicitària, ja que entren a concurs només treballs prèviament premiats als països d'origen. Aquest altre jurat, per exemple, delibera sobre quin ha de ser el guanyador a la categoria de campanya integrada. Lo que estamos mirando es cuando hay una idea, cómo esa idea se ha ido trasladando en distintos medios, por ejemplo en televisión, o en prensa, o en la radio, o en la calle, o en un producto. Ha habido una campaña que me ha encantado integrada, que la ha hecho Amnistía Internacional en Ámsterdam, cuando fue Putin para allá, imagínate todos los líos, que si los gays, que no los gays, qué tal. Pues hicieron una campaña para que el día que llegara Putin allí, todo el mundo fuera súper respetuoso y no hubiera parejas gays por la calle, no hubiera periodistas informando. Bueno, todo era el día que no había derechos humanos en Ámsterdam. Esa me ha encantado por súper sencilla. Es premiaran categories creatives com campanyes interactives, ràdio i televisió o disseny gràfic, que engloba formats molt diferents. Aquí tenim la secció de packaging, per exemple, que trobem coses tan diverses com ampolles de productes químics fins a ampolles de vi. Per exemple, tenim un packaging d'Estònia, aquesta cervesa artesanal. Aquí tenim, per exemple, identitat corporativa, que es fa per un hotel, des de les cartes del menú. Aquí tenim uns packagings de pasta. Els guanyadors es coneixeran dins el primer Festival de Creativitat Europea, que se celebra al Design Hub de Barcelona, un nou festival on també s'hi faran conferències i tallers impartits pels millors creatius d'Europa.